Després jo que soc de les primeres que surten. Jo vaig. Pues tu no has de maquillar. No, sí, jo et deia que es posessi una mica de riba. És que d'allò no en té. Aquí no sí, te voy a dar aquí o no la Sí, perquè això me l'haig d'anar allà. Jo vaig darrere teu. Jo me l'haig d'anar allà. Espullo. Ah, bueno, allà tu. Allà tu. Bueno, diu que s'hi grava que ens espullo. O sigui que ens quedem aquí, no? No, que diu la Lola. Sí, feina. No em filmis aquí en palles menores, tio. No hi ha ningú. A partir de les 10. Mana. Com està aquesta aigua de la vida? Boníssima, boníssima. Aquesta no porta cloro. Això seria us presentem l'evolució del nostre treball, que es diu Teatre i Músics a l'Abadia. Explicar-vos que important que ha estat la nostra vila en el passat i convidar-vos a que ho expliqueu arreu, que ho fois de ser d'on sou. Deixar volar, doncs, la vostra imaginació. La pedra, el paisatge i a la terra. Història, batec, llada, rastre, empremta dels homes, de les dones, que van viure i construir tot el que ara gaudim en herència. Història. Quin muntatge haureu preparat aquesta nit. Des d'aquí, tots els que som aquí, jo sóc el més vell de la colla. Les meves finestres durant aquests quasi 1000 anys de vida que tinc. Durant la nit us farem companyia i ens farem molt amics, segur que sí. Però ara... Unes petites estances i estava emmurallat. En aquella època era una fortalesa segura. El pas dels anys han permès als meus ulls veure passar per la via Augusta, actual autopista, tot tipus de coneixements. A Breda, que és on hi ha el centre religiós que tinc a la vista, hi tinc molts amics. I a Hostalric, que ha estat el nostre centre jurídic, també. Fa poc vaig complir els 1000 anys. 6 personatges intemporals, que no creixen en pas amb els anys, i que al mateix temps ens ajuden a fer més fàcil les... En Pere i la Guillelma en són uns d'aquests personatges intemporals. Passen molt de temps fent el belluguet per Montsoriu, mentre els seus pares fan les feines. Jo els he vist néixer i els vigilo. Guillelma, a l'altra banda, 12 anys, una de les filles del ferrer de Breda es raspalla el cabell. Pere... No li he dit res. Ell està bojament enamorat
i sempre li ha captivat la timidesa de la noia. Jo! Quina por! Però tu fas molta bondat, no et preocupis de res. A més, diuen que és una llegenda. Escolta, escolta. I com és aquesta història? Doncs diu la història que fa molt i molts anys en un castell vivia una bruixa. Us heu d'imaginar que en aquest indret on som ara només hi havia camps de conreu, en el lloc on hi Els musulmans, gent que venia del nord d'Àfrica i amb una altra religió. Els francs, gent cristiana del nord, van aturar els Pirineus, el camí cap a Europa i els territoris catalans anomenats... Ei! Jo tinc la pell dura. Soc soldat del castell de Montsoriu. Em dic Gabriel. La meva feina és protegir el poble i vigilar des del castell el territori. Encara poden venir musulmans i gent malvada a destruir els béns del vescomte. Llavors es construeix el castell de Montsoriu, que serà residència dels vescomtes i s'anirà ampliant mica en mica durant tota l'edat mitjana. Els pagesos viuen en masos escampats i reben ajut al castell quan són atacats. A canvi, han de donar una desena part de la collita al senyor del castell per mantenir-lo a ell i als seus soldats. Em dic Florentino, sóc la filla del paller del poble. Ell sap com picar rocs i construir els murs més per funcionar la fang. Soc la pagesa Isabel. Tinc cura d'algunes hortes prop de la riera de Brega, però sobretot m'encarrego de criar bestiar. Al mas tenim cavalls, aviram, porc... La carn de les nostres bèsties és exquisida. Em dic Saura, treballo als arbres fruiters al peu del Montsoriu. conviure amb mi durant molts anys és el format per l'abat i els monjos que visqueren en el monestir. Eren de l'orde benedictina, ora en la mora. El monestir, més gran de com el coneixem avui en dia, hi vivien una dotzena de monjos. Anem a veure ara la presentació de l'abat i els monjos. Mongi, em dic Elisenda. Visc al monestir i sóc l'encarregada del celler. Sé quan s'ha de recollir el raïm i com guardar-lo i fer-ne bon vi. Soc la monja Iselda, responsable de la cuina i del rebost. M'ajuden a cuinar, però fer que al rebost no hi falti de res. Vilatans, pagesos, gent de la Rosalia, ferrers, fusters, manobres, ullers, acompanyeu-nos, és dia de gra... dels quals tenim documentació. Són el matrimoni format per en Guerau I de Cabrera i l'Ermessenda de Montsoriu, senyors de Montsoriu i vescomtes de Girona. Ara us els presento. Soc la primera. Va unir la casa de Girona amb la d'Escabrera, i així va ser. El vescomte és un guerrer que s'ha guanyat sovint el favor del rei. Quan ell marxa, jo m'encarrego de totes les seves possessions. Em dic Brunilda. Faig companyia a la vescomtessa a tot arreu on va ella i la seva família. Dirigeixo els àpats de... Mano, que tothom respeti i obeeixi. Visca!
Un sospir de satisfacció surt dels llavis de la Guillelma i mentre en Pere bada li fa un petó a la galta en senyal d'agraïment de les seves dolces paraules. De cop un camperol els desperta, ja que han quedat ben dormits, com uns socs. I tot plegat resulta que ha estat un somni. Recordar si el petó ha estat de veres o també formava part del somni. La noia el mira amb somriure de complicitat. En Pere pensa, haurà estat un somni. Coses del somni d'una nit d'estiu. No ho celebra perquè sí, perquè sempre s'ha fet. Ara ho representaran com el Vescomte Guerau, sisè de Cabrera, fent donació de les relíquies arribades des de Còrdova de Sant Iscle i Sant Lleó als soldats. L'any 1751, el comte de Ramon IV, comte de Barcelona i Girona, ens va casar amb Carolina, princesa d'Aragó, i així a partir del segle XII formarem part del regne de Catalunya i Aragó i continuarem recuperant territoris dels musulmans. Sí senyor, la meva espasa a la batalla ja s'ha salvat la vida més d'una vegada. M'alegro que sigui meu senyor, el seu cantor prosperà molt. Soc el soldat que espara, encara soc jove, però aviat serà un cavaller com el meu germà, en Francesc. Jo també vaig amb ell, soc amb la ballesta i l'espasa. Hola, soc el soldat de... Hola, soc Isidre, el millor dels territoris d'Escabrera, caça, força enllaç, bonís, llebres, baixants i perduts. Conec els boscos més bé que ningú. Quan el rei Jaume es va fer gran, va continuar reconquerint Mallorca, València i Múrcia. Durant tot aquest temps, els vescomtes de Cabrera i nobles de Montsoriu acompanyaven els seus reis en les seves expedicions de conquesta. És ara, quan el comte Guerau VI de Cabrera en tornar d'una... Hola, sóc el vescomte Guerau VI de Cabrera. He acompanyat el rei en totes les seves conquestes. He vist morir molts homes, cristians i musulmans. He vist espases i sang. Porto el monestir. El vescomte passa molt temps lluny d'aquí. Jo m'encarrego del castell de Montsoriu, de les terres i els ermes i de representar-lo en afers legals. Jo sóc la secretària Joana. El càrrec de secretària em va venir del meu pare. Escrivim tots els... Jo sóc Emma, sóc la primera dama de la vescomtessa. M'encarrego de vestuari i de preparar els seus viatges per comtat. A vegades a Girona, Hostalric... Amb qui saluda aquí la càmera? Grava. A les monges benedictines. Els altres comèdies no ho tenen aquí. Tota manera de paratges per baixar al mar del Pere. Si vols anar a la que no fem. Al monestir vivien una vintena de monjos per l'ordre de Sant Benet, que a més de copiar i escriure llibres i textos antics i resar per les ànimes de tots, estaven construint la nova església de Sant Salvador, més gran, amb vitralls. Hola, em dic Anna i sóc la cuinera. De jovenalla em van criar les monges i sempre he estat a la cuina. Ara sóc una especialista. Em dic Isabel. D'aquestes restes miraculoses que ens ajudaran a allunyar mals i malures amb l'ajuda de Déu. Resem per vos i per les... En agraïment del gest de protegir-nos contra els mals visibles i invisibles i per fer justícia a la seva bondat, el poble de Breda es compromet any rere any a celebrar aquesta diada com a dia de l'ajust, ara i per sempre més.
sentiré recompensat per les vostres oracions, abat, i vos, batlle i vilatans de Breda, us dic, accepto el pacte de celebrar la festa de l'ajust. Comtes de Cabrera, visca! I ara seguim amb la història més recent. Diuen el gegant de pedra. Els meus 33 metres d'alçada, la meva senzillesa però al mateix temps elegància i les meves campanes han estat motiu d'admiració. En la meva vida he tingut greus ferides que van ser arreglades amb encert per la gent del segle passat. He vist tremolant com la teulada de l'església s'ensorrava per un incendi en l'època de la guerra. He estat punt de guaita. El repic de les meves campanes us han acompanyat en els vostres moments alegres i tristos. He tingut senyeres menjades i he estat il·luminat per realçar la meva bellesa de nit. He estat refugi de coloms i ben aviat espero que em pugueu visitar per dir. M'agrada molt com ets. Jo, des de Montsoriu, et veig cada dia i celebro que tots dos tinguem sang de la mateixa sang. Les teves formes rectilínies no s'assemblen a les meves, que són més rodones, però les dues són molt elegants. Hem estat construïts per... I per això avui és un gran dia per nosaltres, ja que hem pogut explicar amb llum i color algunes pàgines de la nostra història mil·lenària. Sí, campanar, és un privilegi ser tan noble, ser tan considerat i ser d'aquí, de Breda. Ara vull recitar-te unes paraules de mossèn Pere Ribot, poeta del Montseny, que et descriuen amb molt d'encert i que et presenten tal i com ets. Oh gegant de pedra, dolç, no mai ferreny, guaita del Montseny i més alt que el cedre, vell al cim, la plana, la pau i el combat amb so de campana de l'eternitat. Potser més endavant ens tornarem a veure amb una altra nit màgica que es diu de teatre, per tal de seguir llegint plegats més pàgines. Els actors, alumnes de sisè de primària de l'Escola Montseny del curs 2010, 2011 i 2011-2012, Agustín Fernández, Aina Oladell, Alimali de Parra, Aliou Savali, Anna Oladell, Anna Barril, Anna Benavente, Anna López, Anna Vieto.
saluda. Ja en tinc prou. Què vols, aigua, tu, també, de la vida? Veixen un molt.